Actualment, a Catalunya hi ha més de 560 depuradores en servei. Aquestes plantes tracten les aigües residuals que generem i les retornen en unes condicions aptes pel medi ambient. El canvi climàtic i l'existència d'episodis de sequera, cada cop més freqüents, requereix fer un ús racional de l'aigua i activar noves mesures per disposar de més recurs. Una d'elles és la regeneració de les aigües residuals. Avui voldríem saber més sobre la regeneració de l'aigua a Catalunya. Quina és la planificació pels propers anys, quines accions es volen dur a terme. I per fer-ho possible, comptem amb la presència d'en Jordi Molís, director de l'àrea d'abastament de l'Agència Catalana de l'Aigua. En poques paraules, què volem dir quan estem parlant de la regeneració de les aigües? La regeneració de l'aigua és un tractament addicional que es fa en una aigua prèviament depurada. És un tractament que té com a objectiu adaptar la qualitat de l'aigua a un ús previst. Per exemple, si volem utilitzar l'aigua depurada per usos agraris o per usos industrials, hi hem de fer aquest tractament previ, que normalment conté dues etapes, una etapa de filtració i després una etapa de desinfecció. A Catalunya, què ens porta a regenerar aigua? Quina necessitat tenim? Catalunya i sobretot les conques internes de Catalunya són un àmbit deficitari en recursos hídrics. Per tant, doncs, hem d'aprofitar l'aigua regenerada com una font addicional de recurs que ens permeti millorar la garantia de tots els usos. Actualment hem duplicat en els darrers anys els volums d'aigua reutilitzats a Catalunya. Hem passat de reutilitzar 40 hectòmetres a 80 hectòmetres cada any, que això és més o menys el consum d'una ciutat d'un milió d'habitants, però el potencial és molt gran perquè les depuradores litorals aboquen al mar al voltant de 200 hectòmetres. Per tant, aquí tenim un recurs que es pot utilitzar normalment com a font substitutiva per a aquells usos que no necessiten aigua potable, per exemple, per usos agraris o industrials, i d'aquesta manera deslliurar aigua que es pugui utilitzar a les ciutats. Hi ha països com Namíbia o Singapur que fan servir l'aigua regenerada per l'abastament domèstic. En el cas de Catalunya, aquesta opció és viable? No només és possible, sinó que de fet a Catalunya ja fa 2 anys que amb el projecte de reutilització potable indirecta del Llobregat estem utilitzant l'aigua regenerada, la depuradora del Prat, com una font de recurs prepotable per l'abastament de Barcelona. De fet, doncs això ha estat una font essencial per poder superar fins ara aquest episodi de sequera, assegurant l'abastament d'aigua potable a tota l'àrea metropolitana de Barcelona. I alhora doncs, ens ha obert una nova via perquè ens permet, doncs, en molts altres casos, replicar aquest projecte i utilitzar afluents regenerats per assegurar els abastaments potables. De fet, tenim ja una rèplica en curs a Figueres i després doncs, hi ha una altra que s'està començant a projectar a la depuradora del Besòs. La depuradora del Besòs és el cas més paradigmàtic perquè és la depuradora més gran de Catalunya, aboca totes les aigües al mar i està en un entorn urbà, a sota de la plaça del Fòrum, on fora molt difícil o pràcticament impossible trobar usos substitutius, perquè no hi ha pràcticament usos agraris ni usos industrials, i aquí doncs, la reutilització potable indirecta ens obre un nou camí que ens permetrà aprofitar aquestes aigües en combinació amb la construcció de 3 noves potabilitzadores a la conca del riu Besòs. Així doncs, en aquesta situació, quina és l'estratègia de futur? Hem sentit a parlar que en els propers anys es duran a terme diverses actuacions per incrementar el volum d'aigua regenerada. Sí, aquest any el govern ha aprovat un full de ruta cap a la seguretat hídrica que el que vol doncs, és fer una transició des d'un model actual amb la qual la major part del subministrament d'aigua potable doncs, depèn del clima, de la pluja, a un model on en situacions d'extrema sequera la major part d'aquest subministrament es pugui fer amb aigua fabricada. I amb això doncs, el que es planifica doncs, és duplicar la capacitat de producció d'aigua de mar dessalinitzada i també duplicar la capacitat de regeneració i reutilització de l'aigua, sobretot fent èmfasi en la reutilització potable indirecta. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.